Hola a totes i a tots, jo sóc Ferran Martínez i sóc senador de Podem des de les passades eleccions del 26 de juny. Com sabeu, el Partit Popular té majoria absoluta en el Senat i no ens posa les coses fàcils, però tot i així hem tractat de fer una llavor el més constructiva possible durant els darrers mesos. Jo en particular sóc el portaveu del grup d'Unidos Podemos en tots els temes relacionats en economia i m'agradaria ressaltar de la meva tasca l'oposició que hem estat fent a tot el desenvolupament legislatiu del reformat article 135 de la Constitució, que el que fa és posar en perill la sostenibilitat dels nostres serveis públics bàsics com l'educació i la sanitat i, d'altra banda, atacar l'autonomia dels nostres ajuntaments i de les nostres comunitats autònomes. En els propers dos mesos, la nostra tasca principal serà abordar els pressupostos generals de l'Estat, que és la llei anual més important que passa pel Congrés i pel Senat. I el que anem a fer és mostrar la nostra oposició als pressupostos del Partit Popular i tractar d'esmenar-los per tractar d'atendre les necessitats del conjunt de la nostra gent i del nostre poble.